Totes les persones que ens dediquem a la cura d'infants, joves o persones grans, hem de tenir present que sempre podem tenir accidents. A l'igual que també podem presenciar un accident a la nostra vida quotidiana. Cal ser conscient que quan tinguem un accident s'ha de seguir una sèrie de passos i a vegades això pot generar certa confusió. Precisament per aquest motiu, anem a veure com s'hauria d'enfocar la situació. Sempre que hi ha un accident, seguirem una sèrie de passos que és el que anomenem el famós PAS. En alguns us sonarà del carnet de cotxe. Anem a veure en què consisteix això. El primer pas que farem davant un accident és la P, que significa protegir. Dins la protecció tenim un ordre a seguir. La primera persona que s'ha de protegir, la més important, som nosaltres. Per què? Perquè si a nosaltres ens passa alguna cosa derivada de l'accident, allà s'haurà acabat la cadena de primers auxilis. És cert que quan passa alguna cosa tenim l'instint d'anar a socórrer. Ara bé, és important parar un moment, fer una visió global de tot i si tot és segur, ja actuarem. Si nosaltres ja estem protegits, posteriorment toca protegir la resta de nens, nenes, joves o persones. Clar, nosaltres no estem amb una sola persona, sinó que estem a càrrec d'un grup, de manera que ells i elles han de ser els segons a qui protegir. Un cop protegits nosaltres i la resta de persones, ja és quan anem a protegir la víctima. Un cop fet això, ja podem anar a la A, i la A significa avisar. A qui avisem? Compte que aquí és on normalment hi ha confusió. Sempre pensem, truquem al 112, alerta. Doncs la primera persona a qui hem d'avisar és el nostre superior, ja sigui coordinador, coordinadora, director o directora. És a dir, nosaltres no podem avisar directament emergències sense que la persona responsable del centre ho sàpiga. Tot centre té un protocol d'actuació davant possibles accidents i emergències. És a dir, si passa això, has d'avisar tal. Si passa allò, has d'avisar qual. Evidentment, nosaltres hem de conèixer aquest protocol i saber a qui hem d'avisar en cas que hi hagi un accident. Finalment, ja anem a la S, que vol dir socórrer, on anem a atendre la víctima. Aquí m'agradaria dir el que per mi és la regla d'or, i és: fem només allò que sapiguem fer i que sabem que podem ajudar la víctima. No assumim riscos que no cal. A vegades, per voler fer més del que sabem o del que ens toca, podem sortir malparats. De manera que, si protegim i avisem, ja hem fet molt.